de les botigues que la Núria em va ajudar. Aquests són alguns dels documents que l'expert en onomàstica i toponímia, Enric García Pey, ha cedit a l'Arxiu Municipal de Granollers. Es tracta de documentació relacionada amb aquestes temàtiques. 44 metres lineals, que són 400 capses de documents, 900 fotografies, revistes, documents electorals, etcètera, etcètera, no? En essència, que és tota aquella documentació que ell ha plegat justament per fer els llibres de toponímia i onomàstica. D'on ha tret aquesta documentació? D'arxius, però sobretot, i aquí hi ha el gran valor, d'aquests documents que estan a les cases, aquests arxius particulars que ni els propis propietaris o masos consideren que és un arxiu, sinó que són els papers de tota la vida, que tota la vida han estat a la casa. Són còpies de la font original de la seva feina i, a més, situen en el mapa de la comarca on es troben els documents antics. Dins el fons també s'inclouen àlbums amb fotografies antigues que mostren la transformació de la ciutat, documents antics com reglaments, una col·lecció de bosses dels comerços de Granollers dels anys 80 i 90 o fins i tot la correspondència que durant anys va mantenir amb Josep Bové. Els APEOs són els cadastres del segle XVIII, del segle XIX, i només n'hi ha dos, almenys els que jo he trobat, només n'he trobat dos, que un és el de Lliçà de Vall i l'altre és el de Santa Eulàlia de Ronçana. El de Lliçà de Vall està escrit, però el de Santa Eulàlia el vaig poder copiar i, per tant, el tenim sencer en l'arxiu. I com això, d'altres, l'arxiu parroquial de Vallromanes o el de Vilanova o altres. Efectivament, vaja, qualsevol analista en arxivística diria que estem davant d'un arxiu molt important, molt important. Els experts en arxius parlen de metres lineals i de caixes, i deixeu-me també parlar de la quantitat d'emocions que hi ha aquí dintre. Tots aquests papers parlen de persones, de vida, d'històries, i ens les tornen a posar de nou a la memòria col·lectiva. Les aportacions permeten compartir coneixement i alhora incentivar la recerca continuada que pugui revisar i ampliar aquesta feina. La intenció és que aquest fons es pugui digitalitzar i posar a l'abast de tothom.